Família, per molt que diguin, jo crec que mai més a la puta vida tornarem a passar l'època que vam passar. Almenys musicalment, perquè es poden repetir les sessions. Però és que, joder, tanta puta màquina, si us agradés més a l'import. És una opinió personal, no en feu cas. Hi ha d'haver-hi gustos per tothom. Gràcies, anem a liar-la! Família, des de luego, amb gent com vosaltres, que se sap comportar, sap menjar-se el que faci falta, sense liar-la, és una puta canya! Gràcies, família! Dale! Bueno, família, molt bona nit a tothom, amb un dia com és el d'avui, el dia del Sant Joan, que sobretot és un dia perquè hi ha molta coca i molts apetardos. Bé, família, la primera vegada que el primer disc li volem dedicar a un senyor que es diu Manu, que per desgràcia l'any passat va tindre un accident i no estarà més amb nosaltres. Bé, Manu, estés on estés, que sepas que nos recordamos de ti y siempre te tendremos en el corazón, hermano. ¡Feliz noche! Bueno, família, ha arribat l'hora de la veritat. Avui, com tots sabeu, és el puto aniversari del Wenry i és una... Si podeu callar una miqueta, dic el que tinc de dir ràpidament i seguim amb el People. Bé, família, és una de les persones d'aquest món, humil, bon tio, que s'ho mereix tot. Jo crec que amb tots els que som aquí, l'únic que volem, l'únic que podem regalar-li és cantar-li un cumpleaños feliç, no? Crec que s'ho mereix. Ja des de fa una pila d'anys. Bé, família, a la de una, a la de dos i a la de tres. Cumpleaños. Més fort! Família, crec que es mereix un fort aplaudiment per lo bon tio que és, per el bon rotllo que porta i per el que està sempre, sempre a la vostra disposició. Gràcies, família! I com no, l'últim que li tinc de dir a aquest fill de puta és que l'aprecio i me l'estimo. Passem lo que passem, que Pastis i Wenry som dos i qui mai pensi o pugui pensar que ens separarem, que li donin pel cul perquè estàs molt equivocat. Gràcies! Oh, i encara falta una cosa, ara, durant una horeta aproximadament, rollito Hartran, família! Aneu preparant els números que sortegem aquest merda micro! Sí, sí, sí. Sí, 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 un, dos, uno, dos, probando. Família, prepareu els números que sortegem, hombre, ara va! Brujo, hermano, que sepas que estés donde estés, yo sí que me acuerdo y la gente de ti. Bueno, família, ja sé que hi haurà molts que això no us agrada gaire. Simplement demaneu-vos disculpes perquè un dia com avui no el tinc en tot l'any o potser ho tinc una vegada l'any i m'agrada disfrutar amb el que m'agrada a mi i el que agrada a la majoria. Gràcies! Visca el parquet i visca la mare que us fa parer! Vinga, parquesianos, anem a liar-la! ¡Venga, familia!
Marquesianos. ¡Moriré por ti! ¡Venga, familia!